programa per endavant, però si us pareix, ara ens centrem en dos llocs importants. Capdepera i Artà, com sabeu, són les localitats on tradicionalment es concentren la majoria dels mestres artesans de la llata, ja que és precisament a les seves muntanyes l'únic lloc, juntament de la part de la serra de Tramuntana, on creix el Garbaió, d'aquí de les Illes Balears, només en aquests llocs. Aquesta palmera autòctona, nostra. Avui en dia és un ofici gairebé en extinció, però des de l'any 2020, en el Parc Natural de la Península del Llevant, Artà, hi ha l'associació Art de la Pauma, que està fent molta feina per no perdre la passió d'aquestes persones que viuen la llata en cos i ànima. Nestel Simó els ha visitat. I decidim a conèixer com és aquest procés previ a fer la llata, i ho fem amb la Carme Hernández. Carme, bon dia. Bon dia, bon dia. Bé, primer de tot, com de fer? Mira, aquí tenim el Garbaió, que és l'artista de tot això. I el que fem és, mira, el Garbaió té uns ulls i el que fem és cuir la pauma que està tancada de dins. O sigui, no cuim la que està oberta, sinó simplement aquí cercam la pauma de l'ull i amb un poquet de força l'estiram. I aquí tenim ja la matèria primera per poder començar. Que aquí veiem clarament com està tancada, és vera. Sí. Aquesta seria la bona. Aquesta seria la bona, sí. Qualcuna de mitja oberta s'agafava ja per fer graneres i per fer altres estris, però principalment per fer la llatra. I el que nosaltres elaborem, empleem aquesta palma, que és la tancada, que és la de sull. I molt important, s'ha de rebessar, mai tea. Perquè rebessant, el que fem és cuidar la planta. Si la teàssim, la mataríem, perquè no deixem espai perquè en cresquin de noves. I ara, Carme, el següent pas quin és? Mira, ara aquí ja hauríem anat per la muntanya a replegar bastanta pauma, aquí ja en tenim bastanta, i el pròxim pas seria solo ella. Per tant, l'haurien d'estendre en terra perquè no estigués acaramullada, una de vora l'altra, i això mos duraria uns 21 dies, més o manco. Entremig haurien de venir a girar, perquè clar, el sol el que fa les fa tornar blanques, i així quan se van blanquejant les anant girant. I més o menys com 21 dies estan llestes i amb estar seques les fem feixos, les arreplegam i les guardam ja per poder utilitzar. I un pic les vas posant en terra, supos que van tenint, ves-ho fent, Carme, sí, un poc de separació entre si, no? I anar mirant que puguin agafar bé el sol. A més és que no estiguin una damunt l'altra, ja està, saps? No és molta més així. Vull dir que les aniríem posant una mica separades i esperant que el sol fes la seva feina. A continuació, aquí tenim ja les paumes que estan seques, que ja les tenim guardades, i així com els hem d'anar utilitzant, segons hem de mester, el que fem és les agafar, les passam per aigua, aquí tenim aigua, les passam, les espalçam un poquet i les ficam dins l'ensofredor. Això és un ensofredor. Això és un cubícul que té una malla al mig perquè el que ens interessa és encendre sofre i que es fum pegui la pauma que fa que torni blana i blanca. Com més ensofrada li fan, més blanquet i més blanetes. Això pot durar un parell de dies, o sigui, fas a lo millor l'incens al sofredor o tres pits. Depèn, cadascú fa un poc a la seva. Per tant, les posaríem aquí de dins i una vegada les tenim aquí, veus? Tapam. Això ara ja està tapat. I aquí tenim el sofre. Veus? Això és el sofre. I el que fem és encendre i fica-lo per davall. Clar, el sofre no està en directe, no està en contacte directe amb la pauma, sinó que és el fum, que és el que ens interessa. L'encendria una mica. El mateix després ja va fent. Au, ja està encès. Veus, ell ja comença a fer aquest fum i això és el fum que ens interessa. Després ell va fent, se va prenguent més. El posaríem aquí baix, veus? I tapam. I és que des del parc es fa moltíssima feina per recuperar aquest ofici de la llata. I mireu, tenim aquí a Caterina Piris, que és tècnica de l'Ivanat. Caterina, bon dia. Bon dia. Bé, compta-vos, no, tota aquesta feina que feis des d'aquí amb aquest objectiu de recuperar l'ofici. D'aquí d'espart tenim un dels objectius que aquest ofici no se perdi. I fa un parell d'anys, de l'any 2020, el que vàrem fer va ser reunir tota la gent que venia a rebessar palmes, perquè aquí tenim barqueres i la gent ve a rebessar les palmes per després tenir les palmes per tot l'any. I aquesta gent, quan les van reunir, i sobretot hi havia gent de Capdepera i d'Artà,
Una vegada reunits, varen decidir de fer una associació, fer unes etiquetes per uns articles que tenim aquí en el centre d'informació, que la gent les pot veure, que són articles fets per artesans. I aquests articles és molt important que la gent sàpiga el procés, perquè el procés és molt elaborat, com vos estan de Carme. I nosaltres el que fem és que la gent ho conegui perquè valori les peces, els articles, i que hi hagi gent que s'hi dediqui un futur. No sabem si en trobarem, però la intenció és aquesta. Moltíssimes gràcies, així ho esperem, que després de compartir aquest ofici de celleta i el procés, molta gent se vulgui animar a començar. De fet, na Maria Guiscafré i na Francisca Mestre també formen part de l'associació Art de Sa Palma. De fet, els dos pobles dels que xerraven queden ben representats perquè na Maria és de Capdepera i na Francisca d'Artà. Benvingudes, les dues, posau-vos. Gràcies. En marxa amb boda. I tant en marxa, però si me permets, Jaume, Francisca, Maria, aquí té ja preparada na Maria els brins. Veritat? Sí. Per què estan així embolicadets en un pedaç? Bueno, perquè antes de venir de Can Nostre els he banyats, perquè això ha d'estar humit. Si no està un poc humit... No funciona. És més mala de d'obrar i se pot trencar. O sigui, que mica. Se comença per aquí, eh? Sí. Bueno, antes d'això, tot el que ha d'anar a repassar les palmes i això, després quan les palmes surten de l'ensofredor, el primer de tot és això, fer els brins. Que li llevam l'ostret, que no mos serveix per fer un brins, la llevam i ho deixam, que després això sí que se fa servir per fer allò, que són estores o estorins, o centres de taula, el que sigui. Espera, que el duré, perquè si no, perdrem el fil. Jaume, això és el que serveix per fer això. Per mostrar-ho també per davant, perquè se vegi que té un... Sí. Això que te pot servir per una fruitera, com per posar... El que sigui, un centre de taula... Aquí seria la part de darrere. Mira, que té un penjador. Clar, un penjador, tens tot el raó. Això se diuen esposims. I antigament se feia el que se feia les graneretes per emblanquinar. Maria, és que quan jo ho he vist, he dit que això és com molt modern. I m'ha dit, no, això és molt antic. Les graneretes per emblanquinar. Les graneretes per emblanquinar. Ara he fet 40 o 50 anys enrere. No m'agradis. I després els estorins aquests per tenir els peus calents. I ara li donam un altre un poc més modern perquè ja no s'emblanquina. Això era com una estoreta, per estar calent durant l'hivern. No, un estorí, se deia. Un estorí? Un estorí, se deia. Després aquí hem de llevar això, perquè aquí tenen un... com un regruixet, el nirvi a cada costat del bri, els hem de llevar d'un costat. Què meneges? Com un guinevet petit? Un guinevet. Ben petit? Que mono. Preciós també, quina part. Has de llevar d'un costat i de l'altre. Vas fent des de baix. I has de procurar que els brins te quedin més o menys de la mateixa amplada. Perquè si els brins no són de la mateixa amplada, una vegada s'ha de cosir... No serà simètric, clar. Sí. Francisca, i tu què estàs fent? Jo faig un covenet. A mi, mostra'l. No el moguis molt. Ara fas el rodonet, així com vols. No el moguis molt, que així el veieu. És a dir, aquest se fa amb agulla. Sí, això és cosit. Està fent amb agulla. I llavors, quan t'agrada, fas així, el trenques, quan t'agrada el cul de gros, i li dones la volta, i ja puges per amunt. Aquí tu vas començar... Ara té amb això. Aquí te venia de família, no? Sí, jo la meva predina ja em feia i tenia un germà de meu mare que tenia un taller i sempre m'ha agradat ser labors. De ben petitones vareu començar totes dues, eh? I fins i tot, temps enrere, la gent s'especialitzava en només una part específica. Quina era? Bueno, n'hi havia que feien saneta, n'hi havia que feien maletes, n'hi havia que mon pare els vespres passava avances. Feien les anses de les xanelletes, que les feien... Bou, d'això se diu de sotet. En aquesta foto que estan veient ara, la veus? Ah, sí? Qui són? La primera dona que veus, que posa unes anses, una maleta, la meva predina. Un parell d'anys d'aquesta foto, i no? És a dir, éreu... Jo som vella i no me'n record. No et vea, et major, com jo. No el mateix. No com és. Escolta, i sa part... s'art de cellata o hi ha relleu generacional entre els més joves? Què passarà el dia de demà quan vol tornar i sigueu?
però jo crec que n'hi haurà poques de joves. Ai, jo sé que això li fa passar pena a Anna Maria i a Francisca, que no hi hagi aquest relleu generacional, sí. Però jo tinc una sensació, cada vegada la gent més jove intenta participar d'això, no creus, Maria, que sí. Hi ha com un boom, sí, de gent que vol aprendre? Sí, i les agrada molt i en volen aprendre, també és que fer la llata i cosir, beníssim. Però tot el procés que ve d'antes costa. El que hem vist perquè, abans. Sí, tot el que hem vist abans costa, però bueno, nosaltres vam crear aquesta associació precisament per això, per veure més si enganxaríem a qualcú perquè no se perdigués la tradició. Costa, però a tothom li agrada el que feis, eh? Ah. Que serà més fàcil, perquè mira, bueno, quin capell que està fent aquí na Maria, ja ara, per protegir-se del sol. Ara que ja han fet els brins, pots han de fer la llata. Ja pots seguir cosint, eh? Que, sí, que però primer t'hem de acabar la llata. Que és com un entronyellat el que feis. Clar. Sí. Aquí duim nou cames. Mm. I les vau... I l'anam entrellaçant. Sí, i ara havia acabat la llata, doncs t'hem de fer una volta més, me toca fer llata. I una vegada que s'acaben els brins, agafes més, vas afegint. Fins... No, si sembla fàcil, Jaume, però no té res de fins fàcil. Fins que tinguis metres, els metres que necessitis. I a més, que hi ha un caramull de... Mira, si me permeteu, hi ha jo també caramull de coses. Agafaré aquí alguns exemples. Perquè Marta i jo hem quedat estorats, sí, quan t'han arribat en tot el que duim. Mira, aquesta bossa de mà, per exemple... I ja xerram d'un teixit totalment diferent, Jaume, perquè cada peça té com una organització diferent. Bé, penjolls, recades, si vols, si et saps les recades que una Francisca i una Maria, també estan fetes de llata. Aquest penjall és preciós. És que jo, a més, te diria que és superhippie. Fixa't, però jo crec que han estat molt modernes, totes dues, perquè en realitat jo això no ho havia vist mai. No sé si me'l puc posar, mireu, alerta amb el micro, però fixeu-vos que original, no? Mira això. És preciós. Totalment customitzat. I la joieria, la bisuteria de llata, això jo m'imagino que és de les darreres novetats, no? Bueno, sí, això és més que res perquè vegeu que en la llata se pot arribar a fer tot el que te passi pescat. També hi fan sabates. També fan sabates. Aquesta estora que tenim aquí davant. Les estores, jo he fet un balancí. Balancí? Un balancí que no el podria endur, però no sé si teniu una foto, un balancí, una butaques, un biombo, capçaleres de llit... Com s'ha de cuidar? La llata té qualque manteniment, un pic a l'any, un pic cada X temps, no, s'ha de fer de qualque manera? No, l'únic manteniment que té és que, així com ara per obrar, l'han de tenir humit, però només és el moment de fer feina, sí. Després ja no, l'humitat el produeix, però és l'únic. És el gran enemic, ara una vegada, l'humitat. Perquè se pot banyar i si s'aixuga no passa res. Però si té un pot d'humitat, l'únic que no li va bé. Per si de cas, una bossa d'aquestes meravelloses que tenim allà darrere, o aquesta que m'he penjat jo, si se me'l banya, posarà un sol, el millor. Tot d'una posarà un sol i que s'aixugui. Maria, sobretot alerta la forma de guardar-ho. Sí. Perquè jo crec que és d'aquí quan mos duim sorpreses. Sí. Comencem a guardar. S'afloreix. S'afloreix. Si surt floridura i verdet, un carme com a mi de sala d'alta. Ara aquests brins que estan un poc humits, per això que han d'estar, si arribat a nostre no les trec, demà estiran florits. Començaran a florir-se. I la tècnica, Maria, sempre és la mateixa, tronyella. Tronyella, sempre. De 9 branquetes, en aquest cas, però pot ser de menys, no? N'hi ha de 5, n'hi ha de 9, n'hi ha de... Aquesta quants en té, per exemple? Aquestes totes són de 9. Totes són de 9, sí, i hi ha més ample, més gruixat, segons el que vulguis. Si ho vols fer més finet, fas els brims més primets, i si ho vols fer més comú, fas els brims més gruixats. I això no du cap producte damunt? No. Aquesta suavitat natural? Sí, no. Mira, m'he trobat unes recades a de dins. Sí, sí, perquè no els havien tretes en aquestes. Ben sorpresa, companys. I una altra curiositat, per exemple, que arriba de color verd que veiem aquí, o de color vermell en aquella bossa d'allà damunt, això, que és que ho teniu primer, a part d'en Gastaró. Això ho tenim, antes, tenim els brins. El que passa és que això antes anava molt bé perquè això se tenyeix amb anilina. Vaig agafar un tanyit. I ara resulta que diuen que les anilines tenen una part tòxica i li han llevat el producte aquest, que és un poc més tòxic. Per aconseguir aquestes tonalitats, Maria? I no mos tanyeix, perquè la palma és una fibra que no és gaire porosa i és molt difícil que se tanyesqui. És molt mal de fer tanyir-la. Curiós. Recordeu quants anys teníeu
Francisca, la primera vegada que vares començar a fer això, que totes dues vareu començar de nines, però recordeu el primer que vareu fer? No sé si era una bossa, no sé... I quant d'anys teníeu? No, jo no me'n record, perquè jo cosir no havia cosit gaire, n'he après ara i he anat aprenent a Cap de Pere. I me'n record quan ma mare feia sanetes i sa predina i quan mon pare passava avances, però jo de petita feia llatre amb puntes. I cosir no cosia. I ara una amiga meva de Cap de Pere se va jubilar i me va dir vol que anem a Cap de Pere a aprendre de cosir. I vàrem anar, i cara i anant cada dimarts. I el dimecres anàvem a l'espai. He fixat en una cosa, que heu de fer feina a una cadira que no tingui braços. I perquè te molesten els braços. Ara això, movimenta. Aquestes peces no són gaire grosses, però quan tens d'una peça grossa, o que sigui, els braços fan nosa. Arriba a cansar la postura? Hombre, un poc. Però... Tot s'hi fa, no? Però tot cansa, no? Tot s'hi arriba a fer. Sí. Que relaja. Sí, aquesta és la part més sí, guapa, també, no, Francesca? M'heu recordat, ara m'han recordat, quan vàrem entrevistar també aquella associació que fan ganxot. Igual. Sí. Us passes sí. temps volant. Sí. Sí. Sí, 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 sí. Sobretot, o jo, sobretot, quan cuses una peça. Perquè fer llat, fer brins, o fer llat és més avorrit. Perquè tot el mateix... Però en aquell moment que tens tu aquí, però aquí ja que acabes d'escapar, sí, que deu ser el moment més emocionant. Cabaró, sí? I ara vaig a li dono aquesta forma, li dono aquesta altra forma, jo això sí que m'ha relaxat. Que preguntura, Marta, els metges haurien de recetar menys pastilles i menys feiata. Més manualitat. Però per tothom, nosaltres sí, també hauríem de començar a fer feiata, no mos aniria malament per relaxar-nos un poc més. Si persones que els agrada fer coses en ses mans, relaxa. Segur que espereu els dimarts amb ganes, a dir, oh, ja falta poc per dimarts i reunir-nos. El dimecres, sí. Dimarts i dimecres o no, només un? Jo el dimarts vaig a Cap de Pere i el dimecres vaig a l'associació. Sí. Sí, que l'associació és això, ja vos ho he dit, que eren 5 o 6 que la vàrem muntar per veure si no se perdria i veure menca, i ara ja tenim més de 100 socis. I de nou de passar pena. Ha anat bé. Jo crec que, home, aquest augment de socis fa que no passin pena per aquest relleu. No, i nosaltres fem tot el que podem per això, precisament ara la setmana que ve, no l'altre dia 7, la primera setmana de juliol fem, enguany ja és la tercera setmana de la llata, que anem als mercats a fer demostració, i dia 7 de juliol, l'hora baixa, és la segona fira de la llata. La primera la vam fer a Cap de Pere, ara enguany la fem a Artà, i venen artesans de tot Mallorca, tots els artesans de tots els pobles de Mallorca que se dediquin a fer palma. M'agrada molt les vostres targetes de presentació, perquè tenen de fons aquest teixit de tronyella, de llata. Vos poden seguir a xarxes socials, Art de la Palma, també. He vist que esteu per tot, per tenim Facebook, una companya per Instagram, que apunta tot. Que guapo, eh? Veritat. Sí. I així també és una forma d'accedir al públic més jove, sí, no? Sí, sí. I a la fira aquesta hi haurà tots els estancs que t'he dit, però també hi ha cervesa artesanal, montaditos i música i aquestes coses, perquè menys i joves venen a veure-ho. Important també pel futur, perquè ara per ventura qualque emprenedor diu mira, jo tiraré endavant amb alguna d'aquestes persones. Per exemple, aquesta bossa, anem a posar un exemple. Quan de temps... Vos tornareu en fer-la, per saber si ret o no. Aquesta bossa. Tornareu, per exemple, no sé, quantes jornades? Quantes? És molt guapa, eh? Sí. Ventura dos dies. Dos dies. Dos dies senses, només per fer això. Has de fer brins? És que és molt difícil dir els temps, perquè dos dies, com diu ella, sí, en dos dies faràs la bossa. Però han d'estar fets els brins. Però han d'estar fets els brins, has de vençofrar les palmes, has de venir a la muntanya a rebessar-les, a sacar-les, que tot això també és temps que compta. Llavors l'art de fer la llatra antes. Sí. Llavors l'art de cosir. Per tant, pràcticament no hi ha res. No. No hi ha res. No. És molt mal de fer treure un jornal. No. No, no. És molt mal de fer. Jo vull pensar que... El primer que demanen és que guanyaré. Sí, I això no guanyarem. És una pena. És una artesania, i de l'artesania ningú se'n fa milionari. No. I porta... però sí, jo crec que el món de la decoració,
ara que veig s'escora, sí. Tot això també té sortida i sí, la gent ho valora. I també això, ara s'ha posat molt, com molt de moda decorar en llati i aquestes coses. Vull pensar que això ajudarà. Sí, sí. Maria Francisca, jo estic segura. Esperen que sí. I aquí no mos cansarem de donar difusió a sa llata. Com jo t'he dit, pues, he fet capçaleres, he fet balancins, he fet de tot. A Menorca tenim un senyor que ja m'haurà comanat 3 o 4 portes i li feien les portes. A decorar en llata i que se noti que som mediterranis, veritat, Jaume? Sí, sí. Seria lo seu. Maria i Francisca, mos ha agradat molt veure-vos fer feina. Mira, na Francisca està tan concentrada que no deixa la peça encara, no pot separar els ulls de la peça. Moltíssimes gràcies a totes dues, que torneu moltes vegades més i que puguem aprendre d'aquest art que tenim tan a prop, pues, que et sellata. Sí. Gràcies a vosaltres per convidar-nos, sí. I menys si ho coneixem. Menys si aprenem, Jaume. Sí, cert, cert. Si se coneix això i se vol que... Ara, dia 7, dia 7, veniu a Artà i veureu... Que alerta que no mos he veu jo. Apuntant la cita i que també ho facin els nostres estudis. Sí, i veureu tot el que tenim muntat. Sobretot enhorabona per no deixar morir aquesta muntatge, mare vella. També, eh? Segur, allà hi serem, idò. Gràcies a les dues. Dia 7, ara Maria xerrava... 6 a les 11 o alguna així. Ara que, moltíssimes que gràcies a les dues. Ara que Anna Maria xerrava que hi ha un senyor a Menorca que vol fer portes, precisament, tornàvem a xerrar.